Hola nois, aquí una altra vegada de nou. Esteu preparats per fer més exercicis? Bé, doncs, avui he preparat un vídeo per fer braços i una mica de cames. Sí? Necessitem una ampolla d'1,5 litres. Aquells que estigueu una mica més forts, si la teniu de 2 litres, ho podeu fer servir. I si no, els que estigueu una mica més fluixos, doncs una ampolla més petita de mig litre. Sí? Doncs vinga, farem bíceps, un braç, un altre braç, 10 repeticions. Farem el tríceps, ajudant-nos de recolzar-nos en una cadira o a algun lloc, 10 repeticions, un braç i 10 l'altre. Llavors farem també amb l'ampolla, la baixarem avall i els braços amunt. 10 repeticions i per últim farem també la part de tríceps una altra vegada, agafarem l'ampolla amb les dues mans i cap enrere. Preparats? Doncs vinga, una mica de música i comencem. Vinga, som-hi! L'ampolla a una mà, el braç estirat i comencem. 10 cops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, canvi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, extensió completa, 7, 8, 9 i 10. Agafem una altra mà, ens recolzem a algun lloc per estar més còmodes. Si no podeu, ho podeu fer així també, no passa res. I estirem el braç enrere. 10 vegades. 2, 3, 4, 5, 6, extensió recta, 8, 9 i 10. Ampolla a l'altra mà i el mateix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Agafem ampolla amb les dues mans. Anem cames separades, cap a baix i pugem l'ampolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, braços rectes, 9 i 10. I l'últim exercici. Agafem l'ampolla amb les dues mans. Em poso així perquè em veieu millor. Jo procuro sempre tenir una cama endarrere, perquè així el meu cos està recte. Braços amunt i 10 vegades. 1, 2, 3. Els colzes no s'obren, enganxats a les orelles. 7, 8, 9 i 10. Vinga, primera ronda completada. La segona. Som-hi? Ampolla un braç i bíceps. Controleu sempre el moviment, 7, 8, 9 i 10. Canvi de mà. Vinga. No cal que ho feu molt ràpid. El que és molt important és que controleu el moviment. 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, segon. Recolzem a algun lloc. El braç aquí darrere recte i estirem. 1, 2, 7, 8, 9
i 10. Canviem? Vinga. Braç a dalt i estirem. I 10. Posem l'ampolla agafada amb les dues mans i anem cap a baix. Cames obertes. Vinga. 1, 2, esquena recta. 3, em poso de costat perquè ho veieu. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ampolla agafada amb les dues mans, cap amunt i tríceps. 1, 2, colzes enganxats a les orelles. 6, 7, 8, 9 i 10. Tercera i volta i última. Bíceps. Ampolla un braç i som-hi. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i última de braç dret. 10. Canviem de braç i últims 10. Sis, 7, 8, 9 i últim de bíceps. 10. Vinga, canvi. Ampolla, braç al darrere i estirem. Fixeu-vos que jo tinc aquesta part recta, No la bellugo. 9 i 10. Canvi de braç. Braç amunt i estirem. I últims. 7, 8, 9 i 10. Això ja ho tenim fet. Vinga, agafem l'ampolla amb les dues mans, cap a baix i cap a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, acabem el tercer exercici, 6, 7, 8 i últims, 9 i 10. Ja, nois, últim exercici i acabem. Dues mans, ampolla a dalt i cap a baix. I últims, 6, 7, 8, 9 i 10. Super! Doncs ja hem acabat avui. Vinga, espero que us hagi agradat i m'ho feu saber. Adeu!